Bé, l'última proposta que tenim d'urgències, senyor secretari, seria una proposta amb la qual avui, davant d'aquest fet tan transcendental i històric que ha viscut el nostre país, en aquest cas en seu parlamentària, amb el que la majoria dels diputats elegits a les passades eleccions del 25 de novembre han fet un pas més cap a la democràcia i d'aquesta manera presentem una proposta que volem deixar clar que ni cap a la dreta ni cap a l'esquerra ni cap a dalt, sinó que és una proposta bàsicament en la que nosaltres entenem que cada partit polític té tot el dret legítim a defensar les opcions que siguin, siguin una regió, una autonomia, una federació, etc. I fins i tot els que creuen que el nostre país ja és prou gran per començar a caminar sol i, per tant, per poder convertir-se en un estat sobirà. Per tant, la proposta que avui presentem, l'equip de govern, és senzillament que manifestem, i això ho llegirà, suposo, el senyor secretari, que la gent tingui el dret a opinar. És tan senzill com això, el que manifestem avui, el que votem avui no és la resolució del Parlament, sinó tan senzill com que una persona se li pugui preguntar i pugui dir si li agrada això o no li agrada. Per tant, és un dret que dèiem alienable, que és un dret que està reconegut per tot arreu, sobretot en democràcia, que se li pugui preguntar a la gent si vol menjar sopa o vol menjar una altra cosa. Per tant, senyor secretari, si pogués fer la lectura, en aquest cas, de la proposta. Sí, moció de suport a la declaració aprovada pel Parlament de Catalunya avui, dia 23 de gener de 2013. Avui, dia 23 de gener de 2013, en el primer ple de la desena legislatura, el Parlament de Catalunya ha aprovat la declaració que reconeix Catalunya com un subjecte polític, jurídic i sobirà i que reivindica el dret dels seus ciutadans a decidir el seu futur en la seva relació amb la resta de l'Estat. L'Ajuntament d'Almacelles dona suport al dret inalienable dels pobles a decidir el seu futur col·lectiu com a màxima expressió de la democràcia. El dret a decidir és un dret democràtic inalienable de Catalunya que, com a comunitat nacional, ha de poder expressar-se i decidir lliurement la relació amb la resta de l'estat espanyol segons ho decideixi la voluntat majoritària dels seus ciutadans expressada de forma democràtica i pacífica. Molt bé, una intervenció. Bueno, básicamente o brevemente, Partido Popular, sin ánimo de polemizar mucho, por lo menos por mi parte. No, ahora sí, si esto, yo me preguntaba ahora, si esto lo hicieran cada una de las 17 autonomías que hay en España, ¿qué pasaría, no? ¿O cómo acabaríamos? Teniendo en cuenta que hay un proyecto europeo de unificación, de aunar esfuerzos, si nosotros nos desmembráramos en 17 trocitos, no lo veo muy razonable. Porque en definitiva eso, primero, eso ni lo hemos podido leer. Pero bueno, ya se sabe por dónde va, ¿no? Al menos en mi opinión o la sensación que yo tengo. Sería un poco absurdo, no, yo creo que no anem enlloc en aquestes coses, no? I votaremos en contra, claro. Bé, sabem que potser no compartim, però insistixo, senyor portaveu del Partit Popular, nosaltres aquí no estem dient de que sigui o blanc o negre, nosaltres estem dient que les persones i els col·lectius, les comunitats de veïns, etc., tenen tot el dret del món a poder ser consultats per la seva institució. L'Ajuntament d'Almacelles té el dret de fer una consulta, o sigui que el té, en aquest cas els ajuntaments tenen el dret de poder fer una consulta, entens? Però això és el mateix, si els ajuntaments tenen el dret de consultar a la nostra població si vol una cosa o vol una altra, per què una institució superior, en aquest cas que és el govern del nostre país, li recordo, senyor González, vostè parla de la resta de les comunitats autònomes, jo no ho sé, cadascú que faci el que vulgui, ni la majoria, la gran majoria segurament ja estan bé com estan, si ningú li discuteix, i jo ho celebro moltíssim que cadascú se trobi bé. Escolti, Espanya va tenir el primer president que va tenir Espanya el va tenir al segle XIX. El segle XIX va tenir el seu primer president de govern. Nosaltres el vam tenir al segle XIV. El primer Parlament de la Unió... Sí, al segle XIV. El primer president de la Generalitat, senyor González, és de l'any 1325, a les Corts de Cervera. En aquest cas és Berenguer de Cruïlla. Imagina si nosaltres tenim president, tenim Parlament,
des del segle XIV, encara no s'havia descobert les Amèriques, m'enteneu? I aquest fet, el nostre poble té tot el dret del món, si ho creu oportú, i si nosaltres ens manifestem, a que se li pugui consultar. Vostè vol seguir a Espanya? Si la majoria diu que sí, doncs escolta. L'únic avantatge és que, clar, si Catalunya diu que no, Espanya seguirà existint. Si ho perdem, nosaltres haurem de seguir segurament sent espanyols amb ganes o sense ganes. És l'única diferència. Vostès poden seguir sent espanyols, però nosaltres no podem ser una altra cosa perquè no ens deixaran. Ja veurem si no ens deixaran. Però avui no es debat això, sobretot. Per tant, hi ha un respecte institucional, hi ha una història, que per molt que vostès vulguin, és una història. Si voleu, un dia podem parlar de les comunitats autònomes, de l'invent d'aquestes comunitats autònomes. Tenim el Regne Unit, que ha fet una cosa diferent. Ha fet les autonomies d'acord amb la realitat nacional de la Gran Bretanya. Sí, Escòcia no l'han partit en dos. I Londres no té una comunitat autònoma, que no? Londres perteneix a Anglaterra i no té una comunitat autònoma que es diu Londres, com aquí hi ha Madrid, no? No han fet 50 històries per dividir, per trencar el fet nacional. Però bé, això sí, un altre debat que tampoc és un motiu de la moció. La moció senzillament és dir, escolta, que la gent tingui el dret a opinar. Que guanyen uns? Doncs bé, que guanyen uns altres? Doncs mira, també, la democràcia és aquesta, ens agrada més o ens agrada menys. Alguna altra intervenció? No? Iniciativa? No vol dir res? Bé, doncs el PSC. A veure, el nostre grup, en primer lloc, aquest document que hem presentat ara, jo per motius laborals no he pogut assistir a la Junta, a la comissió informativa, però trobo que aquest document se tenia que haver parlat, consensuat, en fi. Nosaltres a l'últim ple, ja fa 2 plens, ja vam votar a favor del dret a decidir. No entenc ara la relació aquesta. Per què ara una altra vegada un altre document? De la mateixa manera que el grup de Convergència Esquerra presenta aquest document i demana el recolzament nostre, també nosaltres podem demanar el recolzament a la moció que el grup del PSC ha presentat al Parlament de Catalunya i que Convergència i Esquerra no han recolzat. Per tant, nosaltres, seguint l'estructura, la línia marcada pel nostre grup al Parlament de Catalunya, votarem en contra d'aquest document per 2 motius. Un, perquè l'hem llegit ara, millor dit, no l'hem llegit, l'hem escoltat ara, i segon, escolta, jo crec que un document important com aquest s'ha de consensuar. I nosaltres ja vam votar a favor del dret a decidir, per tant, no sé a què ve aquest document ara, si és ganes de pujar punts dins del partit o què, però li torno a repetir. És un document suficientment important com haver-ho parlat abans. I el dret a decidir ja ho vam parlar al ple passat o a l'anterior. Per tant, no té sentit això ara. Bé, senyor Torres, vostè s'ha contestat, si s'ha parlat abans un del problema. El que passa m'hagués agradat que vostè potser hagués sigut un d'aquests 5 que no han votat a favor d'aquest famós document, no? Que vostè parla. De totes maneres, escolta, que vostè no hagi vingut a la comissió, escolta, no és pas un problema de l'equip del govern. No, vostè, a veure, si vostè hagués vingut a l'hora que se l'ha convocat, a les 7:30, sí, senyor Torres, vostè no s'ha presentat i ho hagués pogut delegar, suposo que són 2 regidors i per tant, escolta, vostè si no es presenta no pot dir que vostè... No, jo puc entendre que vostè pot dir una altra cosa, però no pot dir que vostè no ha tingut temps de llegir un paràgraf que té 5 ratlles. Un tema que tots sabem, i vostè mateix ho ha dit, que ja se n'ha parlat. Per tant, és una reafirmació i nosaltres entenem que avui, davant d'aquest fet històric, d'aquesta data històrica en què el Parlament de Catalunya, de forma majoritària, ha fet una proposta, en aquest cas, de sobirania pel nostre país, doncs nosaltres, tot i que és més, diguem, no és tan explícit, nosaltres fem una proposta de recolzament que l'Ajuntament d'Almacelles, bé, no farem cap de mèrit, ni tampoc ho ficarem al diari, més si en farem de mèrit, no en farem cap. Ara, que som el primer Ajuntament de Catalunya a donar recolzament al Parlament, doncs mira, no està malament, que sigui l'Almacelles que doni el primer pas a tot Catalunya, dels 900 i escaig municipis, Almacelles serà el primer. Que com aquesta tramitació al Congrés dels Diputats, al Parlament de Catalunya, tindrà el seu recorregut, per tant, escolta, i el mes de març, si no m'equivoco, ens tocarà un altre ple ordinari, escolta, vostè presenta una moció per demanar la seva proposta, que em penso que és, no sé, federalista, suposo, no? Però bé, la seva proposta, si vol la debatrà, la defensarà i la votarem, i si la majoria dels 13 regidors li voten, doncs vostè haurà aprovat una moció i tal. Nosaltres no li diguem que vostè la pugui presentar. A més, ja li dic, tindrà temps de presentar-la. L'invito que la presenti al pròxim ple. Bé, doncs passaríem a la votació. No. Ja estava intentant. Yo he estado en la comisión y eso se ha ido deprisa corriendo como aquí al final. Ya estábamos, de hecho... Però vostè, si no...
Senyor Paco, vostè no li dona la sensació, a mi em passa, enxufes la tele, és que només parlen d'això, des de la 13 a Intereconomia, a TV3, els que vostè vulgui, és que no és una cosa novedosa, no és cap sorpresa, o és que és una sorpresa això per vostè? L'ha agafat descol·locat, no sap, ha de tocar amb algú per dir, què fem? Ah, que no ho té clar, és un tema recurrent, està la cosa que jo... Bé, doncs passaríem a la votació. Per tant, entenem vots en contra del Partit Popular, vots en contra del PSC. Bé, 4 vots en contra, en aquest cas dels dos grups, PSC i Partit Popular. Abstencions? No. Bé, doncs, per tant, suposo que venim a repetir pel que me sembla la votació del Parlament, que s'ha d'aprovar, en aquest cas pels grups d'Esquerra Republicana, Iniciativa, si ho dic bé, i Convergència i Unió, per tant, els mateixos grups que també ho han recolzat al Parlament de forma majoritària, que també aquí formen una part majoritària, també donen recolzament a aquesta proposta. Per tant, moltíssimes gràcies als que us heu adherit i senzillament esperar que en un futur la resta dels grups se puguin adherir a que la gent pugui opinar. Moltíssimes